part de la superfície del planeta. Els oceans classifiquen en tres grans, Atlàntic i Pacífic, i en dos menors, Àrtic i Antàrtic. Els oceans Pacífic i Atlàntic es distingeixen, a menuda es distingeixen en nord i sud. La temperatura de l'aigua dels oceans varia en funció d'una quantitat de paràmetres. Entre els que es destaquen la latitud, la profunditat, la presència de corrents marines, etc. Cada minut un camió ple de plàstics solta els seus verins Carregant el Mediterrani, que suposa la contaminació dels mars i oceans. en 2050 haurà més tones de plàstics. Que de peixos. Adéu! Som l'equip 1, hem preparat els oceans. Jo soc Marc, Jo soc Carmeta. Jo soc Alejandro. L'oceà Pacífic és el cos d'aigua més gran del món. Aquest oceà cobreix la tercera part de la capa terrestre amb una arca de 179,7 milions de quilòmetres. Índic. L'oceà Índic és la tercera massa d'aigua més gran del món. Cobreix aproximadament el 20% de la superfície de la Terra. L'Índic fa aproximadament 10.000 quilòmetres d'ample entre els punts meridionals d'Àfrica i d'Austràlia. L'oceà Atlàntic és un dels cims de la Terra, entre Amèrica a l'est d'Europa. I Àfrica a l'oest, l'oceà ocupa una conca allargada en forma de S, extensada de nord a sud. Els corrents equatorials a una longitud de 8 aproximadament. Àrtic. L'oceà Àrtic, situat a la zona del Pol Nord, és l'oceà més xicotet. L'envelliment estiuenc del gel és aproximadament del 50%. L'oceà Àrtic el denominen de moltes maneres. Oceà meridional, oceà austral, oceà glacial antàrtic, mar glacial antàrtic. L'oceà Atlàntic és una part que en general es reconeix la seva existència des de les costes de l'Antàrtida fins 60 graus sud. La seva extensió és el penúltim oceà segons la seva extensió, perquè el més xicotet és l'Àrtic. El projecte el vam començar quan Maria ens va donar una cartolina. Després vam plantejar-nos com ho anàvem a fer i vam buscar la informació. Quan ja teníem la informació, vam traduir-la al traductor i la vam ficar. Se la vam repartir i ho vam acabar. Adéu! Som l'equip 1 i anem a parlar dels oceans. A mi em dic Marc. A mi em dic Sara. A mi em dic Bonaris. A mi em dic Marcos. Pot sembla que no és un problema greu, però la situació és preocupant. Als oceans hi ha moltes zones que s'oxigen i no permet la vida. Roba de qualsevol tipus posa en perill l'oceà. Per exemple, l'ús excessiu de fertilitzants i nutrients que arriben a l'oceà amb les corrents d'aigua. Abans no ho sabíem, però ara veiem senyals com la pesca il·legal que hi ha als oceans. Els pescadors veuen com els seus plats es vaneixen de les cartes. La reproducció, la qualitat i la varietat és una de les senyals d'alerta que hi ha als oceans que arriben als ciutadans i a través d'ells.